És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats conèixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Bé, doncs sí, com deia la Laura, tenim amb nosaltres la Míriam Marco Sánchez. És guia d'alta muntanya, alpinista, professora d'esquí i amb estudis d'enginyeria tècnica forestal. Ara ens parlarem amb ella i, per cert, és la primera guia dona de l'estat espanyol d'alta muntanya. I la tenim aquí en directe. Hola, què tal? Hola. Com estàs, Míriam? Estàs a Xile i estem, primer de tot, molt contents de poder compartir aquests minutets amb tu perquè sabem que estàs en direcció a l'Antàrtida amb una expedició, veritat? Sí, ara estic a Punta Arenas, davant del Paso del Drake, que ara ja ha arribat el barco per creuar-lo, i demà ja ens embarquem cap a direcció a la isla de Livingstone. Molt bé, per cert, estàs a un dels llocs del planeta més ventats, segurament més que aquí a Catalunya, que en tenim molt, i tens alguna borrasca, alguna pertorbació o teniu el temps tranquil? No, ara aquests dies està tranquil. Sí que ve una borrasca en 4 dies o així, just quan tenim que arribar a la nostra illa. Però per les previsions sembla que creuarem el Drake més o menys tranquil. Míriam, és la segona vegada que hi vas a l'Antàrtida. La primera va ser el 2020, treballant pel Consell Superior d'Investigacions Científiques, ajudant a recollir dades sobre les glaceres. Explica'ns quina serà exactament la teva tasca a la base Joan Carles I, aquí a la illa de Livingstone. Doncs la meva tasca és com a guia d'alta muntanya i llavors el que ajudo és als científics a desplaçar-se per les glaceres i tota la part de seguretat, en cas d'un accident, que hi hagi un rescat o simplement de progressió. Nosaltres, bàsicament, treballem en un projecte que es porta a terme des de fa 25 anys, que s'està estudiant la progressió de 3 glaceres i ajudem a la recollida d'aquestes dades. Em sembla, anem com uns 50, dos campanyes de recollida de dades, una primera fase i l'altra la segona, de com va canviant aquesta glacera. I després també treballem amb altres projectes, com la búsqueda de líquens, els sonatacs, o ajudem a la recollida de dades de geolocalització també. I bàsicament, segons els projectes que hagin sol·licitat fer servir la base. Míriam, arribar fins a l'Antàrtida ja és una aventura en si mateixa. Explica'ns quants dies trigaràs en arribar fins a la illa de Livingstone i què passaràs pel canal aquest tan perillós, el canal de Drake. Doncs fa 8 dies que vaig sortir de Barcelona, de Madrid, Santiago de Xile, amb avió. Santiago de Xile, un avió fins a Punta Arenas, i aquí a Punta Arenas porto 7 dies de confinament a un hotel perquè totes les persones que entren a l'Antàrtida tenen que passar 7 dies de confinament obligatori. Ara ja demà l'acabo i llavors és quan ve el barco Sarmiento Gamboa on ja creuarem el Drake, que seran normalment 4 o 5 dies i arribem a la illa de Livingstone. Aquest mateix barco també porta un altre grup de gent que va a la base espanyola que hi ha a la illa de Decepción, on estudien els volcans. I res, allà estaré uns 2 mesos. Míriam, clar, com a guia de muntanya segur que has viscut molts fenòmens meteorològics, les condicions meteorològiques extremes, en saps molt d'això, n'has viscut moltes, n'has patit moltes. Te'n recordes alguna realment especial o important? A mi, personalment, quan la muntanya es fica amb energia, amb borrasques, amb llamps, crea por, però si estàs en un lloc resguardat, realment és una sensació molt especial, quan tots els elements de la natura deixen anar la seva fúria, a mi personalment m'encanta. Si estàs resguardat, si estàs a fora no fa tanta gràcia, la veritat. I aquestes fotos que esteu posant ara, d'aquesta halo solar que vam veure a l'Antàrtida l'any passat,
també va ser especial, perquè va ser un dia molt bo i poder veure aquest efecte així al cel va ser molt maco. Una altra cosa que també és xula és a l'Antàrtida, per exemple, és quan surt el sol. No en tenim molts dies de sol. Els dies de sol sense vent és quan més al·lucines, quan pots veure un paisatge, unes llums, uns colors molt, molt especials. Míriam, tu has pogut anar a l'Antàrtida perquè ets guia d'alta muntanya. Aquesta és una certificació que tu ets l'única dona a l'estat espanyol que la tens. Explica'ns quines barreres has hagut de superar per arribar fins aquí i com és que ets l'única dona en haver-la aconseguit. Doncs jo soc guia d'alta muntanya, que ara, segons els estudis nous, que és tècnic esportiu superior en alta muntanya. Aquesta professió a l'estat espanyol és molt nova, llavors no té una gran trajectòria. Em sembla que portem, no sé si són 15-20 anys d'estudis reglats amb aquest tema. Llavors, ha sigut difícil, sí, perquè ser la primera sempre és difícil. Així que sí, trencar una mica aquestes fronteres de gènere encara ens costa molt i a la muntanya és un món que encara hi ha molta diferència entre practicants homes i dones. Míriam, tu com a guia de muntanya, com a experta en muntanya, quan fa poc em comentaven que van veure uns nois, unes noies pujant al Puigmal amb bambes i amb sabatetes de talons, gairebé, com si estiguessin passejant per la Rambla. Què els hi diries davant d'aquestes actituds tan imprudents? Home, realment que siguin una mica conscients, no? Igual que jo no sé navegar, però m'apassiona i quan vaig al mar em sento perduda i vaig amb algú i que m'ensenyin i sempre obert, no? A la muntanya és una mica el mateix, és un medi que no és el teu medi, així que és important que t'informis i que tinguis la ment oberta per escoltar el que te diuen, no? I després, sobretot, perquè la muntanya i la natura som nosaltres els que ens hem d'adaptar amb ella, no? I som nosaltres els que ens hem d'equipar, som nosaltres els que tenim que tenir una formació per entendre-ho i no hem de canviar la muntanya per nosaltres. Llavors, jo crec que el que és important és que siguem conscients on anem i després assumir els riscos que estiguem disposats a acceptar. Que el Kilian Jornet pugui anar amb sabatilles, perquè el Kilian Jornet té una formació, un físic, una experiència que el permet això, no significa que tothom puguem fer això, no? Llavors, és com ser realistes amb nosaltres mateixos i amb les nostres expectatives i experiència. Míriam, tu vas néixer el 13 de novembre de 1980 a Barcelona, tot i que ara vius al Pirineu. No sé si saps quin temps va fer el dia que vas néixer. No tinc ni idea. Doncs qui sí que ho sap és l'Alfred. Mira, Míriam, doncs ara mateix estem veient el mapa del temps que teníem aquell dia, el 13 de novembre de 1980, i teníem una entrada d'aire fred. És a dir, no era molt forta, però justament teníem una entrada d'aire fred. Això sí, t'haig de dir que després, al cap de 4 o 5 dies, després d'aquesta fredurada, va venir un anticicló i vam estar en temps molt tranquil. T'enviarem el mapa perquè el tinguis com a record. Quina il·lusió, m'ha fet molta il·lusió això, és molt maco. Gràcies. Me n'alegro. Doncs moltes gràcies, Míriam, per la teva estoneta, veritat, Laura? I tant, Míriam, que tinguis molta sort en aquests 2 mesos d'expedició a l'Antàrtida i que pugueu recopilar molta informació. Gràcies. Gràcies a vosaltres. És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats conèixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.